L'ànima màgica dels Reis Mags es va viure en posta afegint-hi més màgia encara, la de Mary Poppins. L'arribada reial es va fer per riu fins a l'embarcador, amb una rebuda per part de les autoritats, les xiquetes i xiquets i el seguici de patges reials amb algunes agrupacions musicals. Uns taxis van traslladar a ses majestats fins a l'inici de la cavalcada, on la coneguda mainadera de Disney els va acompanyar. El recorregut va finalitzar a la plaça de l'Ajuntament, on els Reis van adorar la figura de l'infant Jesús de l'Església i es van dirigir a tots els assistents, donant un missatge molt important per aquella nit. Aquesta nit, això sí, us demanaria que anéssiu a dormir molt, molt pronte, perquè nosaltres tenim molta feina per a fer, d'acord? Al voltant de 500 participants de diverses entitats van fer possible la cavalcada d'Amposta en honor als Reis Mags d'Orient. El principal canvi de la cavalcada va ser el recorregut, que va aprofitar l'extensió de l'Avinguda de la Ràpita, però que comportava traslladar els Reis des de la vora del riu fins a l'inici. El que sí que han fet és per evitar les aglomeracions que hi havia i tot una mica la confusió que es generava de que s'estessin canviant allà. El que fem és que els hem enviat als Reis, evidentment com toca, no? En taxi, els hem enviat a l'extrem de l'Avinguda de la Ràpita i llavors han fet tota la tirada sencera, també per la quantitat de gent que sortia aquest any a la cavalcada, que eren més de 500 persones voluntàries. I tots els voluntaris, des dels músics, des dels cavalls, des de la primera persona que comença fins a l'última, perquè sense ells no podíem treure aquest gruix de quasi 500 persones al carrer per desenvolupar aquesta fantasia, que és la fantasia dels Reis Mags d'Orient, però també la fantasia que hem desenvolupat de Mary Poppins, que no era fàcil també, i que vull també des d'aquí pues, fer una crida i una felicitació al Racó de la Festa, que són l'empresa que ens ha dissenyat artísticament tota aquesta cavalcada de Mary Poppins. Tota la canalla que va voler es va poder fer fotos amb el seu rei preferit. Llavors, com ja demanava Baltasar, tocava anar a dormir ben aviat perquè els Reis i els seus patges fessin la seva feina.